Els socialistes han aconseguit el suport de tota l'oposició per defensar una consulta ciutadana que decideixi el destí del mercat del Carrilet. El portaveu del PSC a Reus, Andreu Martín, ha defensat en la sessió plenària del mes de gener que el govern faci un pas al costat en la decisió de tancar aquest equipament. La veritat és que el que s'ha evidenciat és que el govern està sol en aquesta iniciativa. No està d'acord ni les paradistes, ni els clients i clientes del mercat, ni les associacions veïnals dels barris de l'entorn, ningú. I tot i això, doncs, d'una forma inflexible, i aquí parlem de democràcia, de representació i de defensar doncs, la ciutadania, doncs, hauríem de dir moltes coses sobre això. L'únic que es fa referència a una no viabilitat econòmica d'aquest equipament. Tot i això, el govern de Carles Pellicer, format per Junts per Reus, Esquerra Republicana i ara Reus, s'hi han oposat. De fet, des d'Esquerra han lamentat que l'oposició rebutgés una acció participativa pel barri del Carrilet. El govern ha explicat i els hi ha explicitat i els hi ha recordat que hi ha prevista una acció participativa en relació al conjunt de l'àrea del Carrilet i que, per tant, això no és una reacció, sinó que és una previsió, i no ho han volgut acceptar i no ho han volgut contemplar. El no voler acceptar aquesta resposta alternativa, com repeteixo, viable, factible i realitzable i en curs de prevista, no sé si és perquè no volen que es parli de l'àrea del Carrilet en el seu conjunt. D'altra banda, en el ple d'aquest divendres, el grup de Ciutadans s'ha quedat sol després de proposar que l'Ajuntament de Reus abandoni l'Associació de Municipis per la Independència. La moció també afegia diversos compromisos en el sentit de rebutjar acords i pactes polítics municipals, comarcals, provincials o d'àmbit espanyol.